Avui ens parlarà del tema per quina república anem. Us hem repartit un paper amb la informació i ressenyes per ampliar informació de la primera càpsula. Bé, deixem que sigui ell qui ens expliqui una mica millor el tema de les càpsules i ens ofereixi la primera. Gràcies. Bé, bon vespre a tots i a totes. Com comentava l'Àlvar, hi haurà setmanes que no podré venir, com la setmana que ve. Llavors, simplement comentar-vos que si alguna setmana que jo no hi soc i alguna cosa que es llegeix que no us agrada, no ho pagueu amb qui ho llegeixi, sinó que la responsabilitat és meva. I llavors, les setmanes que vinc, no sols llegiré això, que és una cosa molt curteta, sinó que, a més, ja que vinc, doncs us portaré un altre regal, que serà alguna cita d'algun llibre que m'hagi llegit, que trobo que sigui interessant. I avui us porto un fragment d'un discurs del Valentí Almirall. Sabeu qui és Valentí Almirall? Valentí Almirall, Prat de la Riba sí que sabeu qui és, no? Val, doncs qui va fundar el catalanisme no és Prat de la Riba, és Valentí Almirall. Un altre dia ja ho explicaré. En tot cas, us porto un fragment d'un discurs del 1882 que diu: parlo en nom del Centre Català. Jo sóc catalanista fins al moll dels ossos i, no obstant, vinc a fer catalanisme d'un modo poc acostumat fins ara. En general, s'ha dit catalanisme el trobar immillorable tot lo de Catalunya i el dir que totes les nostres coses són superiors a la dels altres. Jo crec que això no és catalanisme, ni cosa que se li sembla. Al meu entendre, lo verdader modo de fer catalanisme és manifestar les coses tal com són, tractant tot lo nostre amb bon esperit de crítica, fent conèixer tot lo que tenim bo per conservar-ho i millorar-ho, i no amagant lo que sigui dolent a fi efecte de que pugui corregir-se, puix d'aquesta manera i no d'altra pot aconseguir-se el que ens proposem, o sigui, la millora de Catalunya. Us he llegit aquest fragment perquè crec que és una cosa que l'hauria de tindre en ment, perquè molts cops quan llegim, depèn quins comentaris a les xarxes o alguns discursos, encara paquem d'això 150 anys després. Fet aquesta introducció, com deia l'Àlvar, avui he portat un petit escrit que es titula Per quina república anem? Bàsicament perquè sembla com que la república que es va proclamar i no publicar el 2017 és la primera que existeix, o que això de la república i la independència sigui una cosa de fa 4 dies. I un dels objectius d'aquesta secció, o com se li vulgui dir, o aquesta intervenció, és precisament ficar això en context històric. I comença. El passat 27 d'octubre de 2017, el Parlament de Catalunya aprovava la Declaració d'Independència de Catalunya, en què es declarava la Constitució de la República Catalana. Però aquest no era el primer cop que es proclamava la República Catalana en la nostra història, sinó que al llarg dels darrers 4 segles ja hi ha hagut diferents intents de constituir-la, tot i que, malauradament, tots ells han estat fracassats. El primer cop en la història que es va proclamar la República Catalana com a estat independent va ser l'any 1640, arran de la Guerra dels Segadors, una guerra iniciada per una revolta de les classes populars que protestaven contra els abusos que patien per part de les tropes castellanes, les quals s'allotjaven a les cases dels pagesos i pageses que vivien prop de la frontera amb França. Una frontera que en aquell moment no es trobava pas a la Jonquera, ja que llavors la Catalunya Nord encara formava part del Principat de Catalunya. Per tal d'assegurar la independència de Catalunya, les classes dirigents encapçalades per Pau Claris van pactar amb França per tal de fer front a la corona castellana. Tanmateix, després de 12 anys de guerra, Barcelona caia en mans castellanes i l'any 1659, en què són finalment expulsats els francesos, es signa el Tractat dels Pirineus, a través dels quals el Rosselló, la Cerdanya, el Conflent, el Vallespí i la Fenolleda passaven a estar subjectes a la monarquia francesa. Tot i els intents de recuperar aquelles comarques que s'allargaren al llarg del segle XVII, amb la revolta dels Angelets, entre d'altres, actualment aquestes comarques catalanes encara estan sota ocupació francesa. El segon intent de proclamar la República Catalana, en aquest cas dins la República Federal Espanyola, es produí l'any 1873 i tingué una vida efímera, entre el 5 i el 7 de març. La iniciativa sorgí arran de la proclamació de la Primera República Espanyola i fou dirigida pel federalista Baldomeu Lostau, que fou el primer diputat català d'origen obrer. La República Catalana incluïa el Principat de Catalunya i les Illes, però no va arribar a materialitzar-se. I el suport de la burgesia catalana al cap d'estat de Martínez Campos fins i tot va acabar amb el règim republicà al conjunt de l'estat. Era l'inici de la restauració borbònica. La Tercera República, també dins de la República Federal Espanyola, va ser obra de Francesc Macià el 14 d'abril de 1931.
Tanmateix, aquesta també va durar 3 dies, ja que el 17 d'abril Macià pactà amb representants de les Corts Constituents Republicanes de suspendre-la a canvi de recuperar la Generalitat i un estatut que finalment serà aprovat per les Corts l'any 32, pressionat per l'intent del cop d'estat de Sanjurjo i després d'eliminar tot allò substancial de la proposta aprovada pel Parlament i el poble de Catalunya. Per tant, allò del Alfonso Guerra de passar el ribot per l'estatut no el ve d'ara, sinó que en plena república també el van passar uns quants cops. El quart intent de proclamar la república, altre cop dins la República Federal Espanyola, arribarà el 6 d'octubre del 1934, tot i que el dia abans en diferents municipis ja s'havia proclamat aquesta república. Ve a causa de que el Tribunal de Garanties declarés anticonstitucional, una cosa que també no han perdut l'hàbit, la llei de contractes de conreu, que havia denunciat tant el govern espanyol com la Lliga Catalana, representant de la burgesia en el Parlament de Catalunya. Aquest intent durà poques hores, ja que l'exèrcit espanyol va saltar al Palau de Generalitat, va detenir el govern i va acabar amb la minsa resistència armada que va oposar Estat Català i l'Aliança Obrera. I fins aquí aquest primer capítol, seguim la setmana que ve, amb una coseta breu i digerible, i qualsevol crítica doncs me la podeu adreçar a mi, i si teniu alguna proposta d'alguna cosa que creieu que us vulgui parlar, i sobretot si voleu parlar de coses de Tarragona, que no en sé gaires, de moment, doncs benvinguda seran. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Hem anat passant un full, no sé si el teniu tots, que explica pues, el que he llegit avui, aquesta primera càpsula. O sigui, serà com un col·leccionable que podreu anar recopilant aquí. Avui tenim entre nosaltres el Francesc Parés, pels amics el Cisco. El Cisco va néixer a Valls, és fotògraf i és una persona molt compromesa en temes socials. Sempre participa en propostes, o sigui que sempre està disponible a ajudar, i li encanta viatjar i fotografiar el que veu. El dia que vam fer la concentració, que la vam anomenar Dia Blanc, vam demanar idees per aprendre a fer república. Una de les coses que vàreu demanar és que vingués algú a explicar com es va aconseguir la república a altres països. Doncs bé, aquí tenim el Cisco perquè ens en parli de la independència als Balcans. Benvingut, Cisco. Bé, en principi dic que no sóc cap estudiós del tema, sinó que una mica com comentava, la meva relació als Balcans comença amb la guerra de Bòsnia com a fotògraf, però després també amb el tema d'ajuda humanitària, no? I després treballant en projectes en aquella àrea. Però començant una mica així, com a primera pinzellada i com a curiositat, i vista la situació política que estem en aquests moments, que hi ha els presos a Espanya, que també hi ha una sèrie de gent que està parlant de la via bilateral i de negociacions, etc. Com a curiositat, entre el que és el govern d'Espanya i els Balcans és que Sèrbia en aquests moments ja ha reconegut la República de Kosovo, quan Espanya a dia d'avui encara no l'ha reconegut. No? Llavors, bueno, anem a buscar diàleg a Espanya, ja s'ho farem. Parlar dels Balcans així amb cura és difícil, però bueno, és i difícil i complexa perquè són diverses repúbliques. L'ex-Iugoslàvia, no et sé el número, però bueno, comença amb la república d'Eslovènia, la de Croàcia, Bòsnia-Herzegovina, 7 repúbliques en diuen per allà, la de Bòsnia-Herzegovina, Macedònia, Montenegro i Kosovo. I llavors una altra que era la de Vojvodina, que eren dues autonomies. Agafant un refrany castellà, no? Que quan veus les barbes de tu vecino cortar, pon les tuies a remojar, quan el senyor Tito va deixar, bueno, more i deixa el pas a les repúbliques, a les diferents maneres de governar d'una manera col·legiada, quan entren els serbis, una de les primeres coses que fan és treure l'autonomia de la Vojvodina i de Kosovo. No? I a partir d'aquí, les altres repúbliques que formaven encara la Iugoslàvia, l'ex-Iugoslàvia que coneixíem, es comencen a preparar, no? I comencen a preparar referèndums d'independència. Una de les coses a dir és que tots els processos que hi ha hagut d'independència als Balcans ha sigut a partir d'un referèndum primer, no tots, bueno, hi ha Kosovo que és una mica diferent, però sobretot la segona part, després d'haver fet aquests referèndums, és de proclamar la independència, cosa que
com deia un policia que tonyinava amb un altre, amb un bomber, dèiem, tenim una república però la tenim una mica al congelador, no? I aquesta és una de les coses que crec que també ens hauríem de plantejar. Si volem tirar endavant la república és treure-la del congelador i donar-li vida, no? Si no, crec que a vegades estem lluitant per coses que bueno. Llavors, des d'aquesta perspectiva, la independència de tots aquests països no ha sigut sempre igual, i el problema és que sempre ens han ficat la por al cos amb els morts, però el que sí que és evident és que arreu de totes les repúbliques el poble ha estat davant, i els polítics han sabut donar la cara a la resposta del poble. No? Ara l'última versió que ens donaven és que si havíem de ser com Eslovènia, i la gent deia que Eslovènia no, que si va haver morts o no morts, bueno, Eslovènia... diuen que bueno, la guerra dels 10 dies, que va durar 10 dies, ara no sé exactament els morts que hi va haver, però bàsicament aquí és la versió que ens volen donar, diríem, a la gent que ens vol ficar la por al cos, no? Però no va ser la gent que va anar a morir, sinó que bueno, hi havia un estat agressor que era Sèrbia i una gent que defensava el que era la seva república. Ningú vol morir i ningú anava a morir, no? Però sempre bueno, hi ha algú que dispari, que mata. Tres quarts del mateix passa una mica a Bòsnia-Herzegovina, ens saltem Croàcia pel mig, però a Bòsnia-Herzegovina, quan proclamen la independència, i em sembla que és el 6-2 d'abril del 92, quan hi ha guanyat un referèndum i proclamada una independència, la gent surt al carrer a Sarajevo demanant a la comunitat internacional que se'ls reconegués aquesta independència, pensant, bueno, estem a Europa, que també és l'altre, a vegades fa allò que tenim, no?, a l'errada, pensant que ens salvaran o ens vindran a ajudar. Difícil, quan altres aquí, si no van fer allà tenint una independència proclamada, aquí, quan encara no sé si dir la paraula, han tingut el valor o la gosadia de fer-ho, els altres no seran els primers que ficaran la cara per nosaltres, no? Doncs en aquella primera manifestació, quan la gent va sortir al carrer, una manifestació multiètnica, gent d'origen croata, serbi, musulmà, etc., justament la primera víctima per part d'un franctirador serbi en aquella manifestació és un serbi també, no?, que estava lluitant per aquella Bòsnia multiètnica i multicultural. Anant saltant de repúbliques, n'hi ha una altra que és la de Macedònia, que allà es va proclamar la independència i no passa res, i l'únic problema que tenen justament no és amb els serbis, sinó que és amb els grecs, per una qüestió de nomenclatura, no? Si comencem amb la república, l'antiga república de Macedònia o ex-república, bueno, era si eren macedonis o eren un altre nom, perquè Grècia també té una regió que es diu Macedònia, no? Però a partir d'aquí Macedònia passa a ser una república allà baix una mica oblidada que no molesta ningú. I l'altre, que curiosament continua dintre de la nova Iugoslàvia, juntament amb Kosovo i la Vojvodina, era Montenegro. Montenegro, en un moment determinat, fa un referèndum i decideix, en 92, i decideixen continuar dintre del que és la nova Iugoslàvia, que tampoc a vegades tenia molt clar què era i com s'havia d'anomenar. No? A partir de tota una sèrie de relacions de que a vegades, bueno, les mateixes que tenim, i de fet una mica el motiu que comencen tota la situació amb tota la resta de repúbliques, que és una manca absoluta de respecte per les diferències i per les maneres de viure, no? O sigui, tornar a un centralisme cap a Sèrbia, cap a Belgrad, cap a la capital, no? Que és el que estan intentant des de fa uns anys, o, bueno, aquí podríem dir històricament, però últimament la gent que també ara comença a conèixer la cara fosca de lo que és l'estat espanyol o l'espanyolisme, no? Perquè no vol dir que els espanyols siguin tots així, però sí que hi ha un esperit, igual que des d'un sector d'aquest nacionalisme serbi, de revenja, d'odi i d'extermini, de massacrar, no? Que és una mica el tarannà que a vegades trobem amb els governs que tenim al costat. Això què vol dir? Que ens ho podem trobar, no sé, no ficaria la mà al foc, però hi tenim més números
que no pas que és el judici que hi pot dir a Madrid, malgrat hi hagi una declaració formal d'independència, seguir de revenja i de càstig, no? Cosa que aquí no podem dir que hi hagi una justícia independent, ni aquí, ni va passar als ex-Balcans, i Europa es va girar. Malgrat això, d'aquí, la bestiesa que van arribar, i bueno, el que passa, com sabem també aquí, per qüestions de memòria històrica, a la zona dels Balcans, al final europea i l'OTAN darrere, van haver-hi d'intervenir perquè la cosa ja es havia desmadrant. No? I en aquesta situació, els kosovars, que ja els havien privat de qualsevol autonomia i de qualsevol projecte d'autogovern, doncs van anar més pel dret i es van saltar fins i tot el referèndum i van anar directes a la guerrilla, buscant la confrontació. I buscant la confrontació perquè, bueno, justament veníem des dels anys de l'any 91 fins al 95-96 amb unes situacions, els Balcans, Bòsnia, Herzegovina i Croàcia sobretot, on la situació de violència havia arribat amb unes cotes inimaginables, no? Que al finals del segle XX es tornessin a repetir imatges que havien passat a la Segona Guerra Mundial. I a més amb el problema de què ens ho estaven passant a l'hora de dinar per les televisions, no? Aprofitant aquesta circumstància, els kosovars van ser prou intel·ligents, ja, evidentment, tant en un cantó com en un altre, tant a Kosovo com a Bòsnia i Herzegovina, amb els croates i amb tota la gent que ha lluitat des d'una vessant militar, hi ha coses fosques i criticables, però crec que sí que també hem de tenir clar que hi ha sempre un estat agressor. I en aquest sentit, doncs, bueno, vista les circumstàncies com havien anat les dues guerres anteriors, aquí sí que, i com actuava Sèrbia, no? Doncs la Unió Europea i l'OTAN van decidir ficar-ho una mica de mà i va ser quan van començar els bombardejos sobre Sèrbia perquè no volien tornar-se a trobar massacres tan bèsties com, per exemple, la de Rebrenica l'11 de juliol del 95, no? Entre d'altres. Aquesta és la més coneguda, però també n'hi ha hagut un grapant més. I a partir d'aquí, bueno, doncs hi ha un reconeixement i comença a haver un reconeixement dels diferents països, de Kosovo, pressionats a vegades per Estats Units i per altres situacions, però a partir d'aquí comença a néixer la República de Kosovo, no? Sèrbia, després, vista les circumstàncies, i perquè també és un país que vol entrar dintre la Unió Europea i és una de les les normes que se'ls demana o dels compromisos, és una de ficar els criminals de guerra a la presó i l'altra el reconeixement de Kosovo. I en aquest sentit, jo crec que, no sé, em van sorprendre, però dius, com a mínim, tenen un tarannà molt més democràtic dintre de totes les circumstàncies que els governs espanyols que se senten a negociar amb els kosovars i acaben reconeixent la República de Kosovo amb unes matisos, cosa que els kosovars hi estan d'acord. I com deia una mica al començament, a dia d'avui, Espanya segueix sense reconèixer Kosovo. No? O sigui que si volem una república catalana podem començar a esperar sentats. Ha sigut una pinzellada molt llarga, tampoc em volia allargar. Hi ha un munt de dades i dates i coses, i més cada república té les seves circumstàncies i les seves peculiaritats. I, bueno, sí, no sé, preguntes, però ja dic que no sóc un professional ni un especialista del tema. Si no, passaria mal cantautor, no? Bé, un altre dia te direm que tornis perquè continuïs una miqueta més profundament, vale? Gràcies. És pràcticament impossible tenir la capacitat de parlar de tots els desacatos i despropòsits que fan el govern d'Espanyol i els seus socis. Han prohibit el color groc a les cel·les. Un altre dia ja en parlarem d'això. Veiem com el Casado i el Rivera, els bessons, no? Els bessons. I el Jueves també, diu. Vinga, és que de tot no m'ho sé, la veritat. Estan tot el dia intentant posar mala maró a la ciutadania. La Inés, en la seva línia de sobreactuació pròpia d'un personatge cansí de Modé. El dimarts dia 12 comença el judici a la democràcia. Ens estan jutjant a tots i a totes. Ens volen callar i condemnar
pel fet de voler decidir la nostra autodeterminació. Fem una crida a la unitat i al valor. I qui no estigui preparat per assumir conseqüències, si us plau, que deixi pas. No podem perdre més temps. Hem demanat per la setmana vinent que l'advocat Carles Ferrer, que és de l'Associació d'Advocats Voluntaris de l'1 d'octubre, és un grup que va néixer a Reus, que vingui a explicar-nos quina mena d'espectacle veurem durant les properes setmanes als jutjats de Madrid. I de tant en tant doncs, li direm a algun advocat que vingui cada 15 dies o cada 3 setmanes, si us sembla bé, perquè ens tradueixi en un llenguatge més planer doncs, el que està passant i que se n'enterem. Bé, un tema que no volem que passi desapercebut és el dels comentaris de l'arcabisbe de la nostra ciutat, justificant o defensant els 3 sacerdots presumptament pedòfils de la seva diòcesi. Va dir, hi ha persones que tenen aquest mal moment en la vida que els porta a fer alguna cosa que després es penediran. I va continuar dient que els implicats han pogut tenir els seus errors o faltes, però no són tan greus com per a dir que han de ser secularitzats. Bé, per acabar, l'alcalde de la ciutat ha declarat a la premsa en referència a l'escàndol dels tocaments als menors per part dels 3 mossens de Tarragona. Soc al costat del senyor arcabisbe. Li dono el meu recolzament. I ha afirmat que l'arcabisbe és una persona sensible que intenta posar remei sense estridències ni provocar mals ambients. Ja veieu que no ho enteneu, ells sí que ho tenen claríssim. És una broma. Bé, després ho direm que demà hi ha una manifestació que hi ha una persona enfadada de Tarragona que l'ha convocat i bueno, el CDR també s'ha sumat i altres grups i que és demà a l'arcabisbat a les 11 del matí. Bé, avui ha vingut el Lluís Pastrana a explicar-nos el que tenen previst que volen fer a Madrid dins de l'acció Silenci. Com ja sabeu, ara us vull explicar una cosa. Com ja sabeu, el que recollim a la caixa de resistència serveix bàsicament per fer front a casos de denúncies, multes i pagaments de rescats d'hostatges polítics al govern d'Espanya. És que és una frase que sempre diem, però bueno. Si ens ho permeteu, avui ens agradaria fer una excepció i col·laborar en aquest projecte que pot donar molta visibilitat al judici i a la democràcia. Lluís, explica't-ho, sisplau. Ah, i si podeu passar a la caixa. Bona nit a tothom. Bé, us explico una mica. L'idea sorgeix perquè la nostra acció va dirigida concretament a uns col·lectius que amb el judici acaba sent la cirereta del pastís. És per això que hem cregut o que vam creure que seria interessant estar a Madrid durant tots els dies que durés el judici. Per tant, a partir del dia 12 ens proposem fer el mateix que fem aquí, més hores encara, de les 10 del matí que començaran les vistes fins a les 6 de la tarda, els dimarts, dimecres i dijous, que és quan està previst. I farem 2 silencis, un de 12 a 2:15, coincidint amb el d'aquí, que continuarem mantenint el silenci aquí, i un de 5 a 5:45, quan previsiblement s'acabi la vista. De moment, aquesta primera setmana anem 6 persones, més la gent que ens recolza de Madrid, del Madrid Derecho a Decidir, i cada setmana anirem rellevant les persones. Per tant, qui tingui ganes de venir amb nosaltres pot venir els 3 dies de la setmana corresponent, com pot venir un dia, o com no pot venir 2, o com pot venir tots els dies de totes les setmanes, que serà benvingut. Que es posi en contacte amb nosaltres i ho organitzarem, no hi ha més problema. Avui també aprofitant o abusant una mica de la confiança de l'Òscar i companyia, us hem posat una tauleta, que això també és una excepció, amb material nostre, material que hem portat de l'Índia, de color groc, lògicament, i que també ens ajudarà a poder fer front a les despeses, sobretot de, no solament de campanya, sinó sobretot de viatges, que ens costen 600 euros aproximadament cada setmana. I res més, m'assembla, ja ho he explicat. Gràcies, Lluís, gràcies. Bueno, és el que ell diu, no? Costa 600 euros aproximadament a la setmana.
jo penso que ni que sigui les primeres setmanes val la pena que tinguin aquesta visibilitat allà. I ells allà aniran fent pinya i ja aniran posant, bueno, coneixent gent de Madrid que farà la fenya i, bueno, la idea és fer dos silencis, un aquí i un altre allà, no, Lluís? Dins l'apartat musical tenim entre nosaltres el nostre habitual col·laborador, Xavier. Avui ens interpretarà quatre cançons que ell mateix anirà explicant-los. Us hem repartit un full per si voleu seguir o cantar les cançons. Benvingut, Xavier. Se'm sent bé, la veu? Sí, la veu, sí, no? I la guitarra també se sent prou. Se sent prou o no? Sí. Val. Permeteu-me fer una petita cunya publicitària, aprofitant que estic aquí. Bueno, primer agrair a tots el que estigueu aquí tots els divendres, el CDR que organitza, l'Òscar, la Montse, etc. A tots. Moltes gràcies. La cunya publicitària que volia fer és que el dia 23F, el dia de l'aniversari del cop d'estat, al casal de la Sageta de Foc cantaré unes quantes cançons que m'han demanat ells. Dintre dels actes que organitza la Junta, bueno, que s'organitzen pel Carnaval de Tarragona. No aniré disfressat, no us espanteu. És una manera que té el casal, la Sageta de Foc, d'aparèixer en el programa, pues, organitzant actes artístics o culturals. Els qui vulguin venir, és un acte gratuït, i només qui vulgui consumir alguna cervesa o algú, doncs serà molt benvingut. Bé, una altra cosa, doncs, les cançons que cantaré ara, la primera que canto és una cançó que es diu Un silenci, no crec que la conegueu. És una cançó amb lletra d'un poeta que es diu Ramon Guillem, valencià, musicada per Miquel Gil, també valencià. El títol d'Un silenci, doncs, ja una mica, ja suposo que ja veureu de què va. El llenguatge poètic permet interpretar les poesies en funció dels moments en què tu et trobes, en les teves situacions personals, i per mi aquest poema, encara que pot dir moltes coses, a mi em recorda, doncs, el silenci que s'imposa als presos polítics, als que estan exiliats, els que quan surten de casa han de mirar a banda i banda del carrer a veure si algú emmascarat esperant-los per emmanillar-los i portar-los cap a la comissaria. Tota aquesta maniobra de terror que ens volen imposar per fer-nos por i tenir-nos callats. Aquesta cançó, doncs, que es diu Silenci. Jo no em sento gaire la guitarra, però un moment. Clar que els que l'heu de sentir sou altres, no jo. Sí. Va bé, em sento prou. Hi ha una part de mi que no és meua, com hi ha un vers trencat que no em pertany i un ritme que no acobla, una síl·laba que és sempre un misteri i un cor. Un viarany que els meus peus destrossa, un rai que en rierol se'm va arrencar, i aquest udol que els llops reconeixen, i un silenci. Un silenci.
les llunes amaguem una mirada ignota que l'espill no sap retornar-me un sol de bolí. Hi ha una part de mi que no és meua, com hi ha un vers trencat que no em pertany i un ritme que no acobla i una síl·laba que és sempre un misteri i un cor. Ara són dues cançons que seguides les canto una darrere l'altra. Són de... La música és d'Ovidi Montlló. La primera es diu Dos anònims. El primer anònim, que és la primera part de la cançó, és un clam contra la guerra. Maleïdes les guerres i aquell que les va fer. El segon és un clam contra els abusos judicials. Senyor Batlle, senyor Batlle, per què em porta a la presó? Jo a la presó no t'hi porto ni per lladre ni traïdor, sinó perquè vull que em diguis d'on t'has tretes tantes flors. Senyor Batlle, les he tretes de les penes del meu cor. I, a continuació, La sageta de foc, que és una cançó d'Ovidi Montlló feta sobre un petit poema de Joan Salvat Papasseit, que era un clam a favor dels presos polítics del seu moment. En aquell moment devien ser anarquistes, potser algun socialista, i el missatge de la cançó és: hi ha un home a la presó dels que avançaven, un progressista, per això un que avança és un progressista, traieu-li l'embaràs que li oprimeix les mans, traieu-li els lligams que li lliguen, li subjecten les mans, junteu-vos. Sembla que l'Ovidi Montlló, des del lloc on t'està fent vacances, envies un missatge als nostres polítics, no? I els hi digués: junteu-vos. Comencem per els dos anònims. I damunt d'una tomba hi és nat un taronger, i a la branca més alta hi canta un esparver, que diu amb son llenguatge sempre de cara al vent: maleïdes les guerres i aquell que les va fer. Maleïdes les guerres i aquell que les va fer. Maleïdes les guerres i aquell que les va fer. Ja m'agafen i em lliguen i em porten a la presó. Senyor Batlle, senyor Batlle, per què em porta a la presó? Jo a la presó no t'hi porto ni per lladre ni traïdor, sinó perquè vull que em diguis d'on t'has tretes tantes flors. Senyor Batlle, les he tretes de les penes del meu cor. Senyor Batlle, les he tretes de les penes del meu cor. Els dits els tinc fatal, fred. Hi ha un home a la presó dels que avançaven. Junteu-vos,
Junteu-vos, traieu-li l'embaràs que li oprimeix les mans. Junteu-vos, junteu-vos, perquè faci camí, perquè faci camí, perquè faci camí. Junteu-vos, junteu-vos, perquè faci camí, perquè faci camí, perquè faci camí. Junteu-vos, junteu-vos. Bueno, la Laura la coneixeu tots. La cançó Laura és aquella cançó que va dedicar Lluís Llach a Laura Aymerich, que és la seva guitarrista que l'ha acompanyat tota la vida. Jo crec que li he fet més de mare a Laura Aymerich que no pas la seva mare biològica. Aquesta cançó la va presentar Lluís Llach en un concert que va fer al Palau d'Esports a Barcelona, un concert d'aquests multitudinaris de la transició, i aquesta cançó té tres estrofes iguals que acaben amb la paraula Laura, amb el nom de la Laura, i al final hi ha un petit solo de guitarra que l'havia d'interpretar la Laura Aymerich, evidentment. La Laura estava tan emocionada, doncs, que a meitat del solo es va trencar, es va posar a plorar, i aleshores el Lluís va haver d'acabar el solo de la guitarra, doncs el va acabar amb el piano, no? I jo, aquesta cançó, llegint-la, em ve de que crec que tota la cançó se li pot dedicar a la Carme Forcadell perfectament. I us demanaria que la cantéssim tots, perquè teniu la lletra, la coneixeu, és una melodia molt, molt coneguda i molt fàcil de seguir. I al final de cada estrofa, en lloc de dir Laura, diem Carme. Val? Així que espero que m'acompanyeu tots i li dediquem aquesta cançó a la Carme Forcadell, que s'ho mereix, i molt més. I crec que la Laura Aymerich estaria contentíssima també d'això. Val. I avui que et puc fer una cançó, recordo quan vas arribar. Amb el misteri dels senzills, els ulls inquiets, el cos altiu. I amb la rialla dels teus dits, vares omplir els meus acords amb cada nota del teu nom. Laura, Carme, m'és tan difícil recordar quants escenaris han sentit. La nostra angoixa per l'avui, la nostra joia pel demà. I a casa enmig de tants companys o el trist exili mar enllà, mai m'ha mancat el teu alè. I si l'atzar ens porta lluny, que els déus et guardin el camí. Que t'acompanyin els ocells, que t'acaronin els estels. I en un racó d'aquesta veu, mentre la pugui fer sentir, hi haurà amagat sempre el teu so. Carme. Moltíssimes gràcies. De la presó de Tarragona seguirem endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes. Per tancar la trobada d'avui, la número 63, cantarem l'himne de Catalunya, els Segadors, que ens acompanya el Xavi, el Xavier. Si em permeteu, abusant molt de la vostra paciència, volia cantar una petita cançó també per la Carme Forcadell, que crec que amb aquesta dona, quan surti, li hauríem de dedicar un carrer o una plaça enorme aquí a Tarragona. Aquesta cançó segur que la sabeu tots. Rossinyol, que vas a França, Rossinyol. En cul
rossinyol d'un vell buscatge rossinyol d'un vol. Encomana'm a la mare rossinyol i el meu pare no passa gaire rossinyol d'un vell buscatge rossinyol d'un vol. Perquè ma mama el casada rossinyol a un pastor que m'ha donat rossinyol d'un vell buscatge rossinyol d'un vol. Moltes gràcies. Ara anem pels segadors. Pels que sou de corals el farem fa sostingut menor. Fa sostingut menor. Hem de cantar tots, que no hi ha MP3 avui. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena. Aquesta gent tan ufana i tan superba, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre junt. Esmolem ben bé les eines. Bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals. Fem caure espigues d'or.